The economic crisis in Spain is causing rumours to be spread about a re-centralisation of powers to Madrid. Catalan President Artur Mas has already said that he will fight any move to reduce Catalonia's current powers. In a similar stance, the representative of Mas's party in Madrid, Josep Antoni Duran i Lleida, said that Catalonia should be exempt from any re-centralisation. A Catalunya que no li toquin un pèl en aquest sentit i que per tant no ens toquin les competències, a l'inrevés. L'obligació constitucional del PP i del PSOE és desenvolupar l'Estatut que contempla noves competències per a Catalunya. Pretendre una recentralització seria anar contra la Constitució, aquesta que tant diuen defensar el Partit Popular i el Partit Socialista. At the Popular Party, el Tres Toms, in Barcelona, Duran i Lleida defended the devolved system of Catalonia. He met up with the leader of the right-wing People's Party, Alicia Sánchez Camacho, there, who said that the government should focus on the economy. Els principis que han d'estar prioritaris han de ser el principi de l'austeritat. Això no vol dir que hagi d'haver-ne una reducció de l'estat autonòmic, al contrari. El que hem de fer, com diu el senyor Rajoy i ha dit aquest dematí, és mantenint el nostre model autonòmic i el nostre estat de les autonomies, el que hem de fer és una reducció d'aquelles administracions públiques que suposen un sobrecost, com sigui un gran nombre d'empreses públiques, un gran nombre d'administracions i d'estats administratius que es poden evitar perquè es produeixen duplicitats, però que no té per què afectar el model de l'estat de les autonomies. José Zaragoza from the Catalan Socialist Party urged the Catalan president to focus on the economy and avoid confrontational debates. En aquest sentit, el que jo veig és una actitud del senyor Mas, com sempre, de buscar enemics exteriors en contra de buscar consensos i acords, o és que el senyor Mas pensa que de la crisi sortirem sols? The leader of Esquerra Republicana, Joan Puigcercós, said that the new Catalan government is not strong enough to stop Madrid's plans, while the eco-socialist, Laia Ortiz, said her party will always defend the devolved system.